estat en juntes de portaveus o junta de portaveus que no estaven d'acord en la celebració d'aquest plenari i volien que constarà en acta la nostra renúncia formal a percebre cap dieta ni sou ni per les comissions informatives que se van fer el dimarts ni per aquest plenari. Compromís renúncia a cobrar aquest plenari perquè entenem que no s'hauria de celebrar i per això encara que venim no volem cobrar-lo. Gràcies. Per a que els acords plenaris no tarden 8 mesos en iniciar-se, per a que un acord plenari de juliol de 2014 no s'inicie per providència en gener del 2015, per a que els diners vagin a lo important, i ja que vostè fa campanya electoral d'això en premsa i en els plenaris, nosaltres també, vota amb valentia, vota amb compromís. Favoritismes per acabar amb els caos en la gestió de personal, perquè un govern no tira al fem 120.000 euros en assessors per elaborar una RPT inútil. Per tot això, vota amb valentia, vota amb compromís. Per ampliar aquest conveni amb altres actors o col·lectius sensibles amb el camp natural, per la restauració del nostre parc natural abandonat pel seu partit, per la restauració de totes les riberes abandonades pel seu partit, conselleria i el ministeri, per la promoció del parc natural del Túria abandonat pel seu partit, per un pla rector d'usos i gestió del parc natural del Túria oblidat pel seu partit, per a llevar les tanques de la finca del Conde i recuperar la bellesa per al poble. Per tot això, i ja que vostè està fent campanya electoral en aquest plenari, nosaltres també, vota amb valentia, vota amb compromís.